Aquest tros de tela groga s'ha convertit a Catalunya en el centre de debat polític en els darrers temps. Fins i tot ha generat disputes pel seu significat entre els que el reconeixen com un símbol de llibertat i els que el veuen com una amenaça. El llaç groc, però, no s'ha inventat avui. Aquest símbol ha tingut diversos significats i diversos orígens. Marxem, doncs, al segle XVIII. El trobem durant la Guerra de Successió Espanyola. Els partidaris dels Àustria els duien els barrets i Felip V va prohibir dur-los, arribant a afusellar desenes de catalans per aquell símbol. També durant la Guerra Civil Nord-Americana, les dones dels soldats els duien lligats al cap com a mostra de fidelitat. Una simbologia semblant la trobem a la cançó anomenada Lliga un llaç groc al voltant del roure vell, del grup Tony Orlando i Down del 1973. La cançó explica la història d'un empresonat que escriu a la seva dona dient-li que lligui un llaç groc al roure del seu pati per tal que quan surti de la presó sàpiga si encara vol estar amb ell. I és que el llaç groc ha servit en molts països i en contextos molt diferents. A Indonèsia, per exemple, el llaç groc es va solidaritzar amb les víctimes de la Revolució Indonèsia del 1998. A Hong Kong ha estat símbol de la Revolució dels Paraigües, 79 dies de protestes per reclamar més drets per la ciutadania. Al Japó, en canvi, s'utilitza per reconèixer els professionals que s'han convertit en models públics. I a Singapur és una iniciativa per reinserir exconvictes, molt diferent al que significa Alemanya, que es fa servir en suport a les forces armades. Doncs ja ho veuen, tot i els diversos significats, durant el temps ha predominat l'anhel de llibertat i esperança. A Catalunya, doncs, l'elecció d'aquest símbol, evidentment, no ha estat casual.